Doncs una mica com amb tots, no? Amb aquest ruix de partits, sobretot a nivell de mentalitat bé, molt forts, molt competitius, perquè al final també la dinàmica de resultats és bona, i de joc en general també. Fins i tot penso que el dia del Girona, tot i l'empat, es va fer un molt, molt bon partit i es va fer tot per guanyar. I, com sempre, la incògnita torna a ser l'aspecte físic, perquè vam jugar doncs, dissabte i en 72 hores tornem a jugar pràcticament després de tot el que tenim. Per tant, l'única incògnita és aquesta, però sens dubte penso que arribarem recuperats. M'espero un Vilafranca potent, bo, m'espero un Vilafranca que vingui a buscar els tres punts aquí, no només per la situació, que ara al començament penso que hi ha moltes situacions que són anecdòtiques, perquè això és molt llarg, sinó me l'espero així pel que hem vist. Pel que hem vist el vídeo, pels partits que han fet, el resultat, doncs, l'últim resultat de l'1-5 té un punt d'enganyós perquè va ser el final del partit. Tots els equips van tenir opcions de guanyar el partit i penso que vindran doncs, preparats per guanyar-nos, però al final això ho hem d'obviar, hem de saber que ja serà així i pensar que depenem únicament i exclusivament de la nostra actitud, del nostre sacrifici, del nostre esforç i de la nostra voluntat per competir bé. Com és d'esperar, portem molts partits a sobre, molta càrrega, però bueno, amb ganes ja que arribi aquest partit, intentar aconseguir els 3 punts i ja descansar un meset, no?, que també ens anirà bé. Com et dic, portem molts partits sense descansar, sense poder entrenar, sense poder preparar-los el millor possible, però bueno, amb ganes que arribi el dimecres, bon horari, no?, a les 12:30, hi haurà gent al pavelló i res més. Tots els partits de l'Hockeyliga són complicats. Es pot veure en els resultats de les jornades, no? Espero Vilafranca molt, molt concentrat, amb ganes de posar-nos les coses complicades, molt competitiu, molt agressiu i amb ganes de sumar, no? Ells es veuen necessitats de sumar punts, nosaltres volem acabar aquest tram de temporada el millor possible, no? I que millor manera de fer-ho que aquí a casa i amb 3 punts.